25 APM. Avui, en Jordi Cru t'estarà al menú especial. Home, a mi m'agrada molt sortir a l'APM. Cerezo, ole tu. Ole tu, un dia de post-APM, va tocar gravar. Jordi. Vamos, chicos. Estás estupendo. Home, m'agrada més que se'n riguin, per exemple, del Pepe. Menja com un cavernícola. Si primer menja ell abans que tu, faci que no t'arribi res, o que et deixi la rampolla. Como catalán, te gusta echar más patata para gastar menos. Ah. És d'Illescas, què li vols dir? Tenim aquest petit xoc de trens. Al final hi ha una màxima a la tele, que és o entretens o avorreixes. I nosaltres hem intentat parlar de cuina i fer un entretingut. Jo em penedeixo d'haver fet moltes coses al programa. És de fotre canya amb algú que poder no et ve de gust. Cocina, silencio! Et relaxes i et comportes una miqueta com a la cuina. I a vegades penses, m'he passat, no m'he passat. ¿Sabes qué dicen por ahí? Que yo te meto mucha caña. ¿Ah, sí? ¿Te lo puedes creer? La verdad que sí. No, mala gent no. Hi ha d'haver certa disciplina. En un entorno profesional no dais la talla. No estem seriosos, ens ho prenem en sèrio. Tu tarta no és bonita. És fea. És que fea de cojones. Chicos, estáis en la mierda. Algun dia m'he calentat un micones, pot ser que se m'hagi escapat. Però és interessant que quan acaba el servei, tot queda en el servei. Y solo quería un sí-chef. Sí-chef. Oui, chef. Que los dos os habéis hecho un agujero en medio de la frente. Jo crec que mai diem res en preferir, sinó per fer que la gent faci un pas endavant. Aquesta és la intenció. Te vengas abajo, tío, aguanta. És que són molt tous, Maribel. No lo voy a saber hacer, eso. Molt fluixos. Pobre María. Vols que porti la María? Està aquí, eh? Si vols, la portem i ho veiem junts. ¿Sabes lo que has hecho? Durante toda la prueba, llorar. Yo pensaba que me echaba. Me sentía fracasada, yo. Son flojos, son flojos. No. ¿Qué es más duro? ¿El reloj de Masterchef o el jurado o la tensión de la cocina? Esto. Vamos. Mucho más duro. Tres poble, vamos. El programa no ens han cuinat res que fos dolent. Está bueno, está malo. Hi ha dies que sí que hem dit, bueno, no está mal. I ni tenia collons, eh? La textura del pescado es horripilante. El puré de coliflor es muy malo. Jo diria que és més un trinxat de la Cerdanya, que primer l'hem mastegat una miqueta i l'hem tornat a posar al plat. Com molt poques soltes, eh? Un papel que no puedo ni comer. Un pergamino del siglo XVII. En els pitjors dels casos és algun tros d'alguna part humana, d'alguna ungla o una cosa d'aquestes. El rastre es fa mania, fa mania. No has cocinado al horno, no? ¿Y cuánto rato de sauna le has dado? Pues no sé si 10 minutos o algo así. El cuiner s'ha ficat a la tele i se l'ha deixat a la platja. Le noto que tiene un punto de sal. No estoy acostumbrada yo a ese punto de sal. Creo que Eva se ha equivocado y le ha echado sal. En vez de azúcar. ¿En vez de azúcar? Encara va dir que es que era bo i tot. Pureta. És que com és la gent. Aquesta colla de cabrons de la tele volen que em foti un pastís amb sal. Pues... efectivament, sal.